12 de febrer, dissabte, canyaeta de l'Olegario al Cartero, Crevillent. El llit dintre tampoc? És el mateix, és el mateix. Obre ahí. Explica un poquet els quartos. Este que va ser, l'últim que van fer o els primers? Este és l'últim. Este el va fer el meu padre. Sí. Qui era? Manolo. Però què és el que... Casat en la... Matia. La germana de ma mare. Però quan va començar a fer la cova? Aquí ja estava la cova primer. Aquí ja hi havia una coveta. I què és el que ocupava? Quan ho va comprar ton pare? Quan venia de ma abuela, estava a la cuina i ses dos quartos. A on? Senyor... La cuina està ahí. Està feta la cuina. Si no ho van fer, van acabar de regar per el quarto per anar a la cuina. Però el primer, la primer que havia... El seu està en el parc. Sí, ara entrarem. El seu caia allà. Sí. Està
Y pero cuando va a comprar, ¿qué va a comprar, abuelo? Es una herencia de mi abuelo. Una herencia de mi Pero abuelo. de aquí, pero de aquí era. ¿Y con el dinero, abuelo? Van fer els dos quartos, que després n'hi havia uno, el mercat si era uno el que havia, van fer l'altre, llavors que volia venir-se amb un tio, van fer així, el quarto. Entonces lo primer que había que era sol es la part de... Una coberta amb un quartet, l'entrar, i l'entrar i la coma. I el pau, clar, també estava. I el porche este també? I el pati ese del costat. El pati ja ho feia després. No, el pati ja estava. I quan tu eres menut, què és el que havia? Quan jo menut era menut, estava tot. Sí, igual. Igual, igual. I l'únic que no estava era l'aseo, que era un ajut per posar aigua. Per posar aquí. Y en esos cuartos que dormía. Aquí que dormía, mi padre, mi madre, yo. Ya, pero ¿en qué cuarto aquí? Mi madre, mi padre, en el niño de todo. Estoy viendo el niño. Y el aquí de la izquierda, el tenía esta. ¿En el de la izquierda qué? Esta es la tierra que se llama mi hermano y yo. Y esta es la tierra de mi hija, y es la única cosa. Aquí es mi tierra. Ah. Entonces... Mi tierra me recuerda que me había quedado en esta puerta. ¿Y que eran dos llits? Dos llits, una especie de... un poco me da con catre. ¿Y la finestra estaba como esta aixina? Como no, igual, como estaba en mateixa manera y todo, la mateixa, todo en mateixa manera. Está igual. ¿Y los forats esos para qué son, esos forats que tienen? Pensamos. ¿Qué crees que son? ¿Para poder abrirla o para que entre llum o para qué? Para que se respire. Los forats esos se acaben y deixaven ahí. Y corría el aire. Si estaba tancado. Entonces tú te gitabas aquí. ¿Había algún mueble más o solo es el...? No, només cabía en el mercado. El mercado cabía algo aquí. Per posar la roca pesquera, en aquest costat. Però aquí està la cortineta de fa molt d'any. Aquesta cortina, aquestes cortines... No se veu res. Això què se diu, un armari o un... com se diu això? Un armari, llavors que era un armari. Però ja es pot... ¿Y aquí qué tenían los abuelos de muebles? ¿De mueble? Yo no me acuerdo. El mueble no me acuerdo yo. No, pero aquí para dormir. Yo, para dormir, habían dos cuartos, sí, es igual. Aquí había un litro en el costado y un otro en este. Pero es amplio. Que el otro. Y aquí dormían los nebos y el macuñal. Ah, aquí eran los nebos y la cuñal. El otro allí. Un germán y yo dormían allí. I així l'estat està, però no es pot dir davant des de... des d'aquella llibre, jo me recordo. I els abuelos aquí dintre, no? Els abuelos jo ja me recordo. Ja l'abuelo, jo me recordo, l'únic que me recordo, ma abuela, que la portava el Ramon, el Xopo, un taxi. I parava, no se podia entrar, i parava el cotxe i en les palmeres. Paraven les palmeres i en el... i en un silló d'això de mimbre, de l'espaldo alt, l'agarrava i se la portava al tio d'allà, aquí, sense parar. Era menueta, i no era molt, però no me la recordo jo, me suponc que dormiria allà. I els teus pares? Allà. I per què ho van fer així anar més per baix, o és perquè... Jo me suponc que seria
per no acabar si ja fora, si no yeah. anar acabant sempre baix, me supongo jo, vamos, sí. crec que jo seria això. I entonces quan ho tenia t'abuelo, ja, ja estava fet la cova, un tros de cova. Claro. I qui va ser el que va continuar acabant? Un pare, qui va acabar. I en què ho acabava? I que acabava... Pues jo vaig regalar a uno que era operador, que me'n va fer un bitxo de xarxa de ferro, així de gros, sí. en punta de baix. Entonces li pegaven martellades, li pegaven martellades, o en la mà, perquè clar, que començava a pegar, està fet forrat. A qui s'ho va regalar? Germán? Era el Germán? No, Germán no, era un altre més jove. Germán no era. I el pati també el va fer ton pare? O ja estava fet també? No sé, me suposo que també està fet perquè si estava fet el vàter seu, si no havia, tindria que tenir o em va fer. Clar. I la primera cuina era esta, no? La primera, a veurem el pati. Estos cabassos que eren de ton pare? Eh? Els cabassos que eren de ton pare? Els cabassos, sí, perquè tot el que era de ton pare. I de la clau. La clau de pati. Però ahir el forn eix estava allà o això se va fer allà? Hasta me supongo que faria tindrien de l'abuelo. Hasta no, claro. Vull dir, el que és el forn eix així, jo me recordo que ho va arreglar uno, no? Claro, el Pedro. Però abans ja estava. Claro que estava abans, el forn i el tronc. Sí, els ferros eixos. Però és això, és per posar-la. Pues, recordo jo que posar una olleta de pan en una tapadora menuda. Qui, ta mare? Sí. I què feia en l'olleta això? Eh? Què feia de menjar-hi? Bueno, de pollisseria, jo que sé. No recordo de què era. Això ja estava, tot això ja estava. El que passa és que quan nosaltres vam posar maquinetes i per estar aquí, el Pedro no tenia res que fer, estava, mos va sacar la pedra que havia dins. Havia una pedra? El pis, home. Però que era de pedra o de...? No, pedra, no baix. Baix per aguantar la pedra, per aguantar el foc, si no, no sé com aguantar el foc. I este se va calar dins, va arrencar esto, i se va calar dins. I l'han posat, entonces és quan jo estava treballant en la ceràmica. Quan estava treballant de la ceràmica, vaig comprar els ladrillos reflectants, sí. els reflectaris, no me'n recordo ara, no me'n recordo. Què és per això? D'això estan posats també els ximeneres, que posa el foc. Ho van llogir tot. I ahí tenia... Jo me supongo que ho tindria ja fet. Tendría que hacer porque ahí tenía conills. ¿Tenía conills, tu padre? Ahí tenía conills. Esto no, esto era un poco de aguantar de gallina, se van venir. ¿Y ese forat que van a hacer ahí era porque volían cavar o...? No sé, eso yo no lo tengo. Yo siempre lo he visto de forat ese. ¿Y lo de...? El bate. Això estava aixina, no? Clar, no sé jo,
Well, see, it's just that figure square, it's just fun. I don't know, está bien, sí.